és fruit d'una feina. La primera cosa que hem de destacar és que una empresa molt important en aquest nou món, una empresa global, hagi fixat i s'hagi fixat en Catalunya com a seu preferent de les seves inversions en el sud d'Europa i en la Mediterrània. Hem de recordar que aquesta inversió de Martorelles és la cinquena que farà Amazon a Catalunya. Hi ha el centre logístic del Prat, hi ha el centre de distribució Prime 9 a Barcelona, hi ha un centre a Castellbisbal, hi ha aquest centre logístic de Martorelles, però després també hi ha tot el centre de suport al servei de les petites i mitjanes empreses d'Europa, també a Barcelona.